José Antonio López, faig autopresentació. Soc José Antonio López, soc company, soc advocat del CIT de Barberà, Badia i Sant Quirze del Vallès. I en principi el Miquel em va comentar, Miquel i el Carlos em van comentar de fer una petita ressenya sobre les moratòries en el pagament del deute hipotecari i arrendatici arrel de la crisi del Covid-19. Jo crec que són bàsicament qüestions que estan pràcticament conegudes ja per tothom, en particular els que treballem com a advocats del CIT, però bueno, ho dic perquè encara que pugui resultar una mica repetitiu, la majoria de coses jo crec que ja les coneixeu, però bé, jo intentaré fer una espècie d'esquema bastant sistemàtic, perquè clar, si ho he de reduir tot en una qüestió de mitja hora, 40 minuts, que és el que m'han comentat que tinc de temps, doncs és bastant poc. Doncs bé, sense més preàmbul, he preparat un document per, bàsicament, el que jo aniré explicant, doncs està en aquest document. Vaig a posar a compartir pantalla, a veure si tot funciona bé. És aquest d'aquí. A veure, dedueixo que, Carles, correcte, es veu bé el document? Correcte, sí, es veu, perfecte. Gràcies, però donem que us vagi a demanar una mica de confirmació per si de cas, perquè, bé, doncs, sense més preàmbuls, comento totes les novetats que s'han introduït arrel de la situació del Covid-19, com a, tant en qüestions d'arrendaments com d'hipoteques. Ara és activa. Sí? Perdó? Vale. Doncs, bé, en relació a préstecs o crèdits amb garantia hipotecària, la norma de referència que tenim és el Real Decret Llei, el 8-2020. Va ser el primer que es va dictar allà al propi març i als pocs dies de decretar l'estat d'alarma. S'ha decretat, bàsicament, una moratòria en el pagament de les quotes de les hipoteques contractades per a la compra d'habitatge principal a les famílies que pateixin una reducció en els seus ingressos. Per aquesta causa, durant 3 mesos, és a dir, la moratòria s'estableix per un període de 3 mesos o 3 quotes. ¿Vale? La moratòria en el pagament de la quota mensual de la hipoteca no significa la condonació o perdó dels rebuts no pagats durant el període d'excepcionalitat, sinó l'aplaçament del seu pagament. En concret, les quantitats aplaçades al final del préstec suposant l'ampliació del termini d'evolució en el mateix número de mesos. Comentar que, en principi, tot i que ara es puguin acordar aquesta moratòria, en principi s'haurà de plasmar en escriptura pública una vegada finalitzi l'estat d'alarma i aquesta escriptura pública que es faci no hauria de tenir cap cost, en principi, pel consumidor. D'acord? És a dir, tot el cost l'ha d'assumir el banc. Em sembla que, si no recordo malament, estan exempts d'actes jurídics documentats, però en qualsevol cas els honoraris de notari haurien de ser assumits per l'entitat bancària. A qui està destinada aquesta moratòria? Està destinada als titulars de préstecs hipotecaris contractats per l'adquisició de l'habitatge habitual, per una banda. Això és el que es va posar en principi. Després, el Real Decret 11-2020 es va ampliar també als immobles on es desenvolupi l'activitat econòmica que portin a terme empresaris i professionals i també a habitatges no habituals llogats dels que el deutor hipotecari, persona física, propietari i arrendador hagi deixat de percebre la renda des de l'entrar en vigor de l'estat d'alarma o deixi de percebre-la fins a un mes després de la finalització del mateix. Això es parlava de tota aquella gent que potser tenia llogat el seu habitatge i necessitava aquestes rendes per pagar la hipoteca, doncs bé, queden coberts també per aquesta moratòria. Quins són els requisits per tenir dret a la moratòria? En primer lloc, que la persona deutora hipotecària perdi el treball, o si és empresari o professional que pateixi una pèrdua substancial dels ingressos o que hagi de suportar una caiguda de les vendes de més del 40%. Observem, per exemple, que aquí en els requisits ja són una mica diferents del cas de la moratòria dels arrendaments. I és que de la mateixa manera que en els arrendaments es contemplen la gent que està sotmesa a ERTE, aquí parla de gent que està a l'atur, és a dir, gent que perd totalment la feina. És a dir, una persona potser que tingui una reducció de jornada no es pot acollir a aquesta moratòria. El segon requisit és que els ingressos totals dels membres de la unitat familiar no superin, no entro en el detall, estan regulats al propi Real Decret, però bàsicament són entre 3 i 5 vegades l'IPREM. 3 vegades és el normal, però després si hi ha discapacitats, més o menys 33%, o paràlisi cerebral, etc., pot arribar fins a 5 vegades l'IPREM.
Després, que la suma de la quota hipotecària, les despeses i subministraments bàsics de l'habitatge, llum, aigua, telèfon, etc., siguin superiors al 35% dels ingressos nets, sobretot molt important, familiars, i finalment, que a conseqüència de l'emergència sanitària, la unitat familiar hagi patit una alteració significativa de l'esforç mensual en el pagament de la quota hipotecària en els termes que estableix el propi Reial Decret, que són que l'esforç que representi la càrrega hipotecària sobre la renda hagi patit una alteració significativa del seu esforç mensual en el pagament de la quota hipotecària en els termes següents. En primer lloc, que la càrrega hipotecària sobre la renda familiar s'hagi multiplicat per almenys 1,3. És a dir, que la càrrega hipotecària s'hagi incrementat en un 30% degut a la baixa d'ingressos. O en aquest cas, el que comentava abans, que en cas d'empresaris o autònoms, que s'hagi produït un descens substancial a les vendes igual o superior al 40%. Recordem que aquests requisits són cumulatius. Què vol dir? Que no s'ha de complir només un o dos, sinó que s'han de complir, en tot cas, els quatre requisits. Qüestions que jo considero que poden ser d'interès. Recordem que per aquesta norma la unitat familiar es defineix com la composta pel doctor, el seu cònjuge no separat legalment o la seva parella de fet i els fills amb independència de la seva edat, que resideixen a l'habitatge, inclosos els vinculats per una relació de tutela, guarda o acollida familiar, i els seus cònjuges no separats legalment o les seves parelles de fet inscrites que resideixen a l'habitatge. Recordem que la regulació de la parella de fet, per exemple, aquí a Catalunya, és diferent a moltes altres autonomies o d'altres llocs que poden tenir el seu dret foral. Aquí la inscripció de la parella de fet no és constitutiva. És a dir, una parella de fet, evidentment, pot ser parella de fet pel transcurs d'un dia si s'inscriu al registre de parelles de fet o ho fa davant de notari, però també hi ha altres situacions en les quals es pot considerar que encara que no estiguin inscrites són parella de fet. És el cas de les parelles de fet que tenen una convivència de més de 2 anys o simplement perquè tenen un fill i a convivència es consideren ja parella de fet encara que hagi passat 6 mesos que són parella de fet. Després hem de tenir present que la moratòria es pot demanar des del passat 18 de març, que va ser quan va entrar en vigor el Reial Decret 8/2008, fins a un mes després de la finalització de l'estat d'alarma, que suposa que si l'estat d'alarma, i ara no recordo amb tanta data, si és el 21 o el 26 de juny, no recordo que va acabar, doncs fins a un mes després. Després recordem que la moratòria s'ha de demanar davant de l'entitat financera amb la que es va assignar el préstec o crèdit hipotecari i acreditar la situació amb la documentació pròpia que estableix el Reial Decret 8/2008 de l'article 11, que tampoc penso ara entrar en el detall perquè està molt clarament explicat. Si no recordo malament, el Miqui ja va passar una relació dels enllaços de totes les entitats que disposen, finalment, que tenen els enllaços a les seves pàgines web i tal, per poder fer-ho una miqueta més fàcil. I després també hem de tenir present que si no podem aportar la documentació degut a l'estat d'alarma, en primer lloc, això s'ha de justificar, que vol dir que no podem dir no puc aportar la documentació, sinó que a la pròpia sol·licitud s'ha de dir no puc aportar la documentació degut a que estic limitat a la capacitat per obtenir-la degut a l'estat d'alarma, d'acord? No es pot dir, no es pot fer una al·legació genèrica. I després, és a dir, s'ha de signar una declaració responsable conforme que es compleixen els requisits del Reial Decret, perquè, bueno, ja sabem, tampoc entraré en gaire detalls, que hi ha un règim una mica, diguem-ne, que sancionador en funció de si s'ha fet alguna trampa a l'hora de demanar aquesta moratòria. Recordem també que les quantitats aplaçades no meriten interessos durant el període de pagament de la suspensió. No hi ha, per tant, poc es poden cobrar tampoc interessos moratòries i, a més, una qüestió interessant és que no es pot aplicar la clàusula de venciment anticipat del contracte o sumar aquestes quotes al mínim de 12 quotes que la llei de crèdit immobiliari estableix actualment per poder fer el venciment anticipat. Llavors, aquestes són altres qüestions d'interès que jo considero és que una vegada presentada la sol·licitud, el banc ha de resoldre en un termini màxim de 15 dies. Recordem que si no hi ha resposta o les respostes negatives pot obrir, una miqueta també en el tema del Toni Algaba, doncs es pot obrir un expedient de mediació, després ja ho comentaré més clarament. Recordem que els préstecs en situació de mora, és a dir, aquells préstecs que ja tenien alguna quota impagada, en principi no està contemplat què passa amb aquests préstecs.
El que passa és que sí que ens podem trobar que la pròpia entitat bancària ens denegui la moratòria perquè entengui que la situació de vulnerabilitat no és a conseqüència del Covid-19. Diu, bueno, és que vostè ja no podia pagar abans. No sé com, igualment jo crec que es podria fer una mediació intentar buscar aviam si es poden aplicar aquesta moratòria. Recordem també que hi ha una suspensió extraordinària dels llançaments prevista als procediments d'arrendaments i recordem, però, que no està previst exactament pels llançaments de les execucions hipotecàries. Jo crec que si fem una interpretació una mica extensiva, crec que sí que es podria fer una interpretació analògica i suspendre també els llançaments en aquest sentit. Però, bueno, queda una mica a l'àrbitre del lletrat de l'Administració de Justícia. I després, bé, el que comentava abans, que la sol·licitud que resulti manifestament fraudulenta donarà lloc a la corresponent indemnització de danys i perjudicis, que, bueno, en principi, si no recordo malament, la indemnització de danys i perjudicis seria l'equivalent a les quantitats indegudament rebudes, o el benefici indegudament rebut, juntament amb els danys que se l'hagi pogut ocasionar i acrediti, per suposat, l'entitat bancària. Vale. Passo a la segona part. Hem parlat dels préstecs amb garantia hipotecària i ara en relació als préstecs sense garantia o crèdit sense garantia hipotecària. En aquest cas, la norma de referència és el Reial Decret 11/2020. Curiosament, la moratòria, és a dir, l'aplicació de la moratòria, en principi hauria de començar de manera automàtica des que es sol·licita. És a dir, aquí no hi ha un període de 15 dies per el banc poder resoldre si la concedeix o no la concedeix. Perquè, a més, no es requereix un acord entre les parts ni res semblant per poder produir efectes. I tindrà, igual que la moratòria hipotecària, una durada de 3 mesos amb els mateixos efectes. En aquest cas, també, la moratòria es podrà sol·licitar fins a un mes després de la finalització de l'estat d'alarma. Us he anat apuntant als articles concrets als que fa referència. Després, la manera d'acreditar la concurrència dels requisits econòmics és la mateixa d'abans, a través d'una documentació, i que no, tampoc està regulada molt clarament i que tenim poc temps, doncs, també directament el que posa el Reial Decret. I la manera d'acreditar la concurrència dels requisits és la mateixa també. A l'igual que en els préstecs hipotecaris, la sol·licitud que resulti fraudulenta donarà lloc a la corresponent indemnització de danys i perjudicis. Jo crec que realment això és francament difícil que una entitat bancària, ho dic perquè si podíem tenir més o menys por per l'espècie d'amenaces que fan tant en relació d'arrendaments com a qüestions de moratòria hipotecària que fa la pròpia normativa, jo crec que realment serà difícil que m'imagini jo un banc demanant danys i perjudicis posant una demanda perquè algú ha fet una sol·licitud que ha estat fraudulenta, li ha concedit i jo realment ho veig que posen per, però crec que en realitat pot resultar un brindis al sol. A més, fa expressament esmena que no seran inferiors als danys i perjudicis al benefici indegudament obtingut pel deutor. Requeriments. Perdó, que m'he passat pàgina. Requeriments per poder accedir. Un requeriment objectiu seria que tot préstec o crèdit sense garantia hipotecària que estigués vigent a la data d'entrada en vigor d'aquest Reial Decret llei, que vol dir que els préstecs signats amb posterioritat no es podran acollir. És irrelevant, és curiós, però és irrelevant qui sigui el prestador. És a dir, per exemple, entre particulars, jo entenc que es podria acollir a la moratòria. També és irrellevant la seva quantia i la seva destinació. Pot dedicar-se a una finalitat de consum o a finalitats professionals sempre que manqui garantia hipotecària. Perquè hi ha, evidentment, es pot dir una persona física que ho hagi demanat. El que creguin, queden inclosos els préstecs en garantia personal, en garantia real com la penyora, que no és una garantia hipotecària, les targetes de crèdit, etc. Sempre, com he dit, que s'hagués concedit abans del 2 d'abril de 2020, que és quan va entrar en vigor el Reial Decret. D'acord? Els posteriors, en principi, no. Després, hi cal també un requisit subjectiu, que és el que ha regulat l'article 21 de l'11-2020. Poden sol·licitar la moratòria els dos dels préstecs assenyalats sempre que siguin persona física
es trobi en situació de vulnerabilitat econòmica en la forma definida en l'article 16, que és similar al que diu també la moratòria hipotecària, i a conseqüència de la crisi sanitària provocada pel Covid-19, i també els fiadors avalistes del deute principal en els quals concorren les circumstàncies també assenyalades a l'article 16. És a dir, detallant, deutors i fiadors persones físiques, poden ser per tant consumidors o empresaris, en situació de vulnerabilitat econòmica, en els termes que he comentat també una miqueta abans. Ara bé, important, l'article 18 del Reial Decret, que pel tema del 35% que hem comentat també abans per la moratòria hipotecària de la renda familiar, o de si l'esforç s'ha multiplicat en 1,3, es tindrà en compte la quota hipotecària normal. És a dir, si nosaltres hem aconseguit una, a través d'un pacte o a través de la moratòria, resulta que no paguem hipoteca, per exemple, durant 3 mesos no paguem hipoteca perquè ens l'endarreixen al final de la hipoteca, aquests 3 mesos, igualment per l'esforç es calcularà com si es tingués un préstec hipotecari encara que hagués obtingut la moratòria. És a dir, el 35% aquest es calcula amb la quota hipotecària. La manera d'acreditar la concurrència del requisit econòmic és la mateixa que la prevista a la moratòria hipotecària. Bé, bueno, ara com vaig de temps... Sí, va, perfecte, porto un quart d'hora. Ja entrem també en la matèria dels arrendaments. Vale, en tema dels arrendaments, ja hem acabat amb els préstecs amb garantia hipotecària i amb garantia sense garantia hipotecària. En tema d'arrendaments, què és el que tenim en respecte? Tenim que la norma de referència és el Reial Decret 11-2020. Només, recordem, estan emparats arrendaments fets a l'empara de la LAU. Resulta difícil imaginar que un arrendament de renda antiga es vulgui voler acollir aquesta moratòria, però bueno, per si de cas ens arribés algú, evidentment no es poden acollir. Hi ha algun part, he llegit algun autor que parla de que com aquests arrendaments estan també regulats a les disposicions addicionals i transitòries de la LAU del 1994, igual també es poden acollir. Si és un cas molt desesperat, és l'única manera que podrem intentar buscar la moratòria a través de dir que aquests arrendaments de renda antiga de la LAU del 64 doncs també venen regulats, encara que sigui per referència a les disposicions addicionals i transitòries de la vigent LAU. Vale? S'estableixen en aquesta normativa respecte als arrendaments bàsicament 4 mesures. Una primera mesura, que és la suspensió de llançaments per a llars vulnerables sense alternativa habitacional, a la que faré una breu referència. La prova extraordinària dels contractes d'arrendament d'habitatge habitual, en aquesta prova no faré també una petita prova, és molt senzill. Després, el més interessant, que és la moratòria o la condonació parcial de la renda, i després també, molt important, un programa d'ajudes a lloguer i una línia d'avals amb l'ICO. En aquest cas, sobretot en relació a la moratòria o la condonació parcial de del deute, tenim dos situacions ben diferenciades. És si el nostre arrendador és un gran propietari o és un petit propietari. En primer lloc, abans d'entrar entre petits i grans propietaris, quines condicions subjectives ha de tenir la persona que està en situació de vulnerabilitat? Quins són els requisits de la situació de vulnerabilitat? Ens ho he regulat molt clarament l'article 5 del Reial Decret Llei 11-2020 i són aquelles persones, faig un petit resum, obligades a pagar la renda de lloguer, que passin en primer lloc el primer requisit, que estiguin en situació d'atur, expedient temporal de regulació d'ocupació, un ERTO, o hagin vist reduir la seva jornada laboral per motiu de cures, o en cas de ser empresari autònom, que hagin suposat una pèrdua substancial d'ingressos. Fixem-nos que és important que, a diferència de la moratòria hipotecària, no exigeix primer estar a l'atur, sinó que també contempla les situacions d'ERTO, i a més no parla d'un percentatge concret, no parla d'aquest 40%, ho deixo obert. Què és una pèrdua substancial d'ingressos? Doncs vés a saber. Jo en els primers casos que m'estic trobant que es planteja el problema de que la gent el primer trimestre del 2000, els autònoms i empresaris, el primer trimestre del 2008 ha estat un primer trimestre normal. Com s'acredita aquesta baixada o pèrdua substancial d'ingressos? En el cas de la moratòria hipotecària, l'única cosa que se m'acut és la declaració responsable, perquè és impossible que una persona acrediti un 40% de baixada d'ingressos en un primer trimestre a través de documents de liquidació d'impostos, quan, evidentment, la crisi del Covid-19 només va afectar per una forma del 14
el 30 de març. Però bé, suposo que tot això amb la casuística s'haurà d'anar resolent. Després, el segon requisit és que els ingressos totals dels membres de la unitat familiar no superin el mes anterior. Igual passa igual que abans, altre els 5 vegades l'IPREM, segons les circumstàncies, de discapacitats o no, etc. Després, igualment que la renda del lloguer més les despeses, també tenim el límit del 35%, és a dir, siguin superiors al límit d'aquest 35%. I després, que qualsevol de les persones que composin la unitat familiar que habita aquella no sigui propietària o usufructuària d'algun habitatge a Espanya. Aquí es fan realment tres excepcions, que ara no les he apuntat aquí, però bé, són el tema de tenir una propietat, que s'ha rebut una herència, que no es tingui a disposició de la propietat, per exemple, una situació de divorci o separació. Realment és curiós, no?, que sigui una excepció el fet que jo tingui una propietat que hagi rebut per herència i, en canvi, si es tracta d'una altra situació, si tinc una propietat que he rebut per una altra situació, una donació, per exemple, doncs sí que es contempli. I encara que no la tingui a la meva disposició. Aquestes qüestions que suposo que és el problema de les preses a la redacció. Després, ara sí que entro ja dins dels dos camps, entre grans tenidors i petits tenidors. En relació als grans tenidors i empreses o entitats públiques d'habitatges, els grans arrendadors estan obligats a implementar les mesures de suport al pagament de lloguer als seus inquilins de manera obligatòria si es compleixen els requisits per part dels arrendataris. Aquestes mesures només són optatives en el cas dels petits propietaris, que parlaré a continuació. Per aquesta norma es defineix com a gran propietari d'habitatge l'empresa o entitat pública d'habitatge, aquella persona física o jurídica que tingui més de 10 habitatges, excloent garatges, trasters, etc., que tingui una superfície construïda de més de 1.500 metres quadrats, i després també s'aplica arrendaments corresponents al Fons Social d'Habitatge derivats del Reial Decret 27 del 2012. Seguim. Una vegada l'arrendatari faci la sol·licitud de moratòria, el gran propietari de l'habitatge, si no hi ha un acord, és a dir, totes aquestes mesures que estic comentant són subsidiàries sempre a qualsevol acord entre arrendadors i arrendataris. Bé, en aquest cas, el gran propietari, si no hi ha acord, té 7 dies laborables per oferir a l'arrendatari una de les dues següents opcions. Una reducció del 50% de la renda del lloguer durant el temps que duri l'estat d'alarma i les mensualitats següents, prorrogables una a una, fins a un màxim de 4 mesos si el termini inicial fos insuficient. D'acord? O bé, alternativament, una moratòria en el pagament de la renda que s'aplicarà de forma automàtica durant temps que duri l'estat d'alarma i les mensualitats següents prorrogables una a una fins a un màxim de 4 mesos si el termini inicial fos insuficient. Recordem que l'estat d'alarma ja pràcticament a març, abril, maig, juny, ja ens durarà 3 mesos. És a dir, no és 3 més 4, sinó 4 en total. D'acord? Les mensualitats d'aquesta manera ajornades s'abonaran mitjançant el fraccionament de les quantitats ajornades durant almenys 3 anys a partir del moment en què superi la situació de vulnerabilitat generada per la Covid-19 o a partir de la finalització del termini de 4 mesos citats, sempre dins del termini de vigència del contracte o qualsevol de les seves pròrrogues. Ara parlarem perquè aquesta situació ens pot portar a realitats realment kafkianes. Les persones arrendatàries no tindran penalitzacions i hauran de pagar interessos per les quantitats ajornades en cas d'ajornament, i aquestes mesures són d'aplicació en cas de no existir el que deia abans, acord entre les parts. A més, l'arrendatari podrà sol·licitar accés a les línies de crèdit i als ajuts transitoris habilitats al propi Reial Decret, finalitzant la moratòria en el pagament de la renda del lloguer i el conseqüent fraccionament de les quotes a la primera mensualitat de renda en la que dit finançament ja sigui a disposició de l'arrendatari. Què vol dir? Que si jo demano, per exemple, l'ajornament de les quotes, recordem que és fins a les quotes de la renda, que és, són 4, fins al màxim de 4 mesos, un a un, es fan programant un a un, però resulta que jo després del primer mes, és a dir, m'han donat el màxim de 4 quotes de la renda, però després del primer mes jo ja rebo les ajudes. Llavors, els altres 3 mesos, conforme donat que jo ja he rebut les ajudes, hauria de pagar normal i per d'una forma l'arrendador podria cobrar la renda normalment. D'acord? Es poden beneficiar d'aquesta moratòria de reducció de la renda les mateixes persones i les mateixes condicions de la situació de vulnerabilitat que parlava en els procediments també de llançaments. No, d'això no he parlat abans, després ho parlaré. He posat aquí la nota i està malament. I
I després, la moratòria es pot demanar des del 2 d'abril fins al 2 de juliol, és a dir, des de l'entrada en vigor del Real Decret 2020 i durant 3 mesos. Al principi era un mes, però després vam veure que s'allargava el tema, doncs van haver de posar 3, i les persones afectades podran presentar la sol·licitud davant de l'arrendadora i cal aportar la documentació que posa en el propi Real Decret i que remeto perquè no tinc la sol·licitud, que tampoc tenim temps. Recordem que si el sol·licitant no pogués aportar el certificat de prestació d'atur o una simple registre de propietat, podrà substituir-lo igualment per una declaració responsable relacionats amb el Covid-19. I després, de l'acabament de l'estat d'alarma, disposarà d'un termini d'un mes per aportar-los. No sé si he fet la nota a continu després. Jo, una de les coses que em trobo més a la pràctica és que les notes de localització de propietats, les notes de localització per acreditar que l'arrendatari o fins i tot en altres situacions, doncs aquestes notes, conforme que no té cap propietat, que és aquest certificat que fa el registre de propietat, és un certificat bastant car. És a dir, sembla que ja, depèn del cas, pot costar fins a 30 euros. Que sapiguem que durant l'estat d'alarma és gratis. Ho dic perquè si el seu de demanar per aquesta o per qualsevol altra situació durant l'estat d'alarma, ho dic perquè estic segur que el dia següent de que finalitzi l'estat d'alarma, a la pàgina de los registradors i els registres de la propietat cobraran l'arancel corresponent. D'acord? Qüestions d'interès que se'n plantegen en la moratòria arrendatícia. Primera, en principi s'ha d'ajornar per 3 anys aquests... per començar, suposem que opten per l'opció, que jo crec que és la que optaran la majoria dels arrendadors, en lloc de decidir de condonar el 50% de la renda, diuen, doncs miri, vostè estarà uns mesos sense pagar, fins al màxim de 4, i ja m'ho pagarà durant els 3 anys. Però què passa si resulta que a mi em queden, jo què sé, 6 mesos de contracte? En principi, hauria de pagar aquests 4 mesos en els 6 mesos que em quedessin de contracte, per exemple, després de la finalització de la suspensió del pagament. Doncs realment, els altres 6 mesos ja puc tenir molts ingressos perquè acabaré pagant pràcticament el doble. Pot incórrer, per això deia que pot incórrer en absurditats, fins i tot encara que quedi un any, que una persona després d'aquesta situació i una vegada finalitzada la moratòria arrendatícia hagi de pagar un 30 o un 40% més perquè realment no li queden 3 anys de contracte, és una situació que pot resultar molt difícil i que pot portar a situacions absurdes. Jo no sé si després, amb el temps, quan s'arribi a la realitat pràctica de que s'han de pagar aquests excessos, igual hi haurà alguna reforma que reverteixi aquesta situació, perquè no té cap mena de sentit per a aquells contractes que els queden menys de 3 anys de vigència. Recordem també que, sota el meu punt de vista, la condonació parcial és irreversible, encara que després l'arrendador incorri en causa de resolució per impagament. És a dir, resulta que a mi em concedeixen el 50, és a dir, el gran arrendador opta per reduir-me un 50% la renda durant aquests 4 mesos, o més a més, fins als 4 mesos. I resulta que jo després no pago aquest 50%. Què succeiria? Podrien reclamar-lo, donat que jo he incomplert aquesta obligació del pagament, encara que sigui el 50% de la renda? Per mi, no poden reclamar i podrien reclamar només el 50% perquè l'ajornament, és a dir, l'incompliment, encara que no s'hagués pactat, sí que donarà lloc al venciment anticipat, però no donarà lloc a que aquest 50% condonat es pugui reclamar. Després, recordem també que l'acord substitutiu pot ser realment de qualsevol terme, és a dir, encara que sigui pitjor de les condicions que pugui accedir a través d'aquest Reial Decret. Després hi ha una discussió, que he tingut alguna discussió amb d'altres companys, en relació a què passa, perquè suposem que l'arrendador en aquest termini de 7 dies no ens diu absolutament res. I nosaltres complim els requisits. Jo personalment crec que si nosaltres advertim al gran tenidor d'habitatges que en cas que no rebem una resposta i considerem que complim els requisits, no ens diu per quina opció es decanta, jo entenc personalment que el podem advertir que nosaltres optem, per exemple, per una rebaixa del 50%. I per mi, en aquest cas, crec que és un desistiment voluntari del
diu el vius electionis. Per tant, jo entenc que aquest vius electionis el podria triar jo, perquè si no, la manca d'opció m'impediria a mi poder beneficiar-me de bé o de no pagar lloguer o bé de pagar el 50%. Per tant, jo sí que sóc partidari personalment de, en qualsevol cas, posar els requeriments que, en cas que no es contesti en un termini de 7 dies que indica la llei, que nosaltres optem per aquesta opció. I això, com a mínim, ficarà una mica de pressió al gran tenidor de cara a donar-se pressa en contestar. I si no ho fan, doncs, bueno, jo el que és cas, i si la situació és desesperada, és aplicar-la directament al mes següent si no s'ha rebut aquesta contestació. Després, bueno, això respecte als grans tenidors. Ara, en relació als arrendadors que no són grans tenidors, s'ha parlat de que aquesta, en molts debats s'ha parlat de que és la norma més absurda de la història, perquè és una norma que no obliga a res. I, a més, la pròpia norma indica que dels arrendadors el 85% són petits propietaris. Per tant, tot això que estem parlant i que hem fet una gran exposició és aplicable a un 15% dels arrendaments. Com a mi és el que diu l'exposició de motius de la pròpia norma. No sé quina és la situació exacta aquí a Catalunya, igual algú té més dades, però respecte del còmput estatal és el 85% en mans de petits propietaris i el 15% en mans de grans tenidors. Doncs bé, aquí, en aquest cas, les persones arrendatàries que es troben en situació de vulnerabilitat econòmica podran sol·licitar a l'arrendadora particular en el termini d'un mes des de l'entrada... de 3 mesos igual, no sé, això és el que m'ha passat, crec que de la primera nota. L'ajornament temporal i extraordinari del pagament de la renda, per una banda, o la condonació parcial o total de la renda. I sempre i quan no hi hagués un altre acord. La proposta ha de ser acceptada per l'arrendadora. Si no ho accepta, no passa res. Per tant, és a dir, en aquest cas estem en mans de que sigui més o menys sensible a la situació el petit propietari. Per això diem que és possiblement una de les normes més absurdes que s'han fet, que per aquest viatge no calia brindis al sol. D'acord? Després, en relació també al que comentàvem també de les mesures de finançament, ho faré ràpid, perquè no sé si igual el Toni també ha de comentar alguna cosa en relació a això, però bueno, bàsicament aquests sí que són aplicables a tots els casos, a grans i petits propietaris, i les persones llogateres poden tenir accés al programa d'ajuts transitoris de finançament, però això comportarà, és el que deia abans, l'aixecament de la moratòria del pagament de la renda de lloguer i el conseqüent fraccionament preestablert de les quotes a la primera mensualitat de la renda en el que el finançament estigui a disposició de la persona obligada al seu pagament. Els avals seran oferts per les entitats financeres amb la cobertura econòmica de l'Estat espanyol, com ajuts transitoris amb un finançament a les persones que estan en situació de vulnerabilitat, i el període de devolució és de fins a 6 anys, probable per 4 mesos, sense que en cap cas meriti cap tipus de despesa o interès per la persona sol·licitant. Aquests ajuts s'hauran de destinar obligatòriament al pagament de la renda de lloguer de l'habitatge i podran cobrir un import de 6 mensualitats de renda, fins a un import. També poden servir, també recordem, per la cancel·lació total o parcial d'un microcrèdit, la quantia de l'ajut s'ha destinat a l'amortització del préstec. Únicament quan s'hagi cancel·lat la totalitat del préstec, sempre que l'import d'aquest sigui inferior a l'ajut concedit en aplicació d'aquest programa, pot destinar-se a cobrir el pagament de noves mensualitats de renda o d'imports superiors fins a arribar al total de l'ajut. Hi ha una ordre que tampoc em penso estendre perquè... és bastant clara i no sé si en aquest sentit el Toni també haurà d'explicar alguna cosa, que és l'ordre del Ministeri de la 336 del 2020, de 9 d'abril. Els ajuts s'hauran de sol·licitar de l'òrgan competent de les comunitats autònomes fins al 30 de setembre. La quantia màxima és de 900 euros al mes o el 100% de la renda fins a 6 mesos, per tant, 5.400 euros com a màxim. La primera mensualitat a incloure ha de ser, com a molt, la del mes d'abril i el que deia, que ha de caure una vegada la persona, no, però, si no ho havia comentat, decauen si la persona beneficiada deixa de complir els requisits per millorar les seves condicions econòmiques. Aquests ajuts no poden ser sol·licitats per les famílies arrendatàries quan un dels seus membres tingui relació de parentiu o siguin sòcies o partícips de la persona física o jurídica arrendadora de l'habitatge. I el beneficiari és igual, sempre una espècie com de règim sancionador, que si algú ho sol·licita no tenim dret i fa alguna,
alguna trampa per una forma, sense perjudici d'altres responsabilitats, haurà d'indemnitzar les despeses generades a l'aplicació de les mesures. Igualment, l'import dels danys no pot ser inferior al benefici obtingut. Deixo el tema dels ajuts i ràpidament, ara no em vaig, jo crec que sí que vaig, donarà temps a acabar tot. En relació a la suspensió de llançament de l'article 1 del Reial Decret 11-2020. Preveu una suspensió extraordinària del procediment de desnonament i dels llançaments per a llars vulnerables sense alternativa habitacional. Aquesta suspensió extraordinària del procediment de desnonament i dels llançaments es produirà una vegada aixecada la suspensió de tots els termes i termins processals per la finalització de l'estat d'alarma. Realment, avui es reinicien els terminis processals, tot i que no s'ha acabat l'estat d'alarma. Per tant, és a dir, com des del 4 de juny s'han iniciat els terminis processals de caràcter judicial i des del passat 1 de juny els administratius, ho dic a efectes dels procediments administratius, doncs des del 1 de juny, i avui s'aixequen. Doncs, per tant, es pot estendre durant 6 mesos com a màxim des de l'entrada en vigor del Reial Decret, des del 2 d'abril, doncs, fins a 6 mesos després. En cas que es produeixi aquesta suspensió extraordinària del judici, es preveu també una protecció dels arrendadors vulnerables, és a dir, si resulta que, perdó, suspensió extraordinària del judici, suspensió està tan malament, suspensió extraordinària de llançament, hi ha una protecció pels arrendadors vulnerables que estiguin en situació de vulnerabilitat, perquè recordem que aquest període de 6 mesos és un període màxim que ho decidirà en el fons el lletrat de l'administració de justícia. Generalment ho dic perquè fa molta importància en base als informes de serveis socials. La meva opinió és que una vegada reprengui l'activitat processal, realment l'activitat processal en si es va reprendre ja fa aproximadament un mes, que és quan es van reobrir per una forma la possibilitat de presentar escrits telemàtics al jutjat, però una vegada ja reprengui realment l'activitat processal, que és avui, realment jo crec que si es demana la suspensió del llançament per vulnerabilitat, sobretot molt important, arrel del Covid-19, ho dic perquè a l'hora de fer sol·licituds tant per serveis socials com pels lletrats, és important justificar la sol·licitud en què és una situació sobrevinguda arrel del Covid-19. No podem dir, demanem la suspensió del llançament en base al Reial Decret 11-2020 i ja està. Perquè llavors ja he escoltat uns quants lletrats de l'administració de justícia que diuen, doncs ho penso de negar, la suspensió, perquè s'ha d'acreditar molt clarament que és una situació sobrevinguda. Per això, per exemple, ara ho comento, és a dir, tots aquells procediments d'arrendament que s'hagués iniciat abans del decret d'estat d'alarma, difícilment es podran acollir a aquesta suspensió. Jo realment la redacció de la normativa, per mi, és aquest article 1 del Reial Decret 11-2020, és realment confús. Perquè, per una banda, ve a dir, que és el que ens sostenen molts lletrats de l'administració de justícia, que únicament es podran suspendre... José Antonio, perdona. Estem en minuts de descompte, ¿vale? Per poder passar... Antoni, no, dos qüestions. Sé que et queda poquet de la teva presentació, millor passem al final, potser, perquè aquest tema el recuperarem setmana vinent. D'acord? També forma part de la sessió de setmana vinent i així, de totes maneres, ho podrem enllestir allà amb la ponent que tindrem en la setmana vinent durant el webinar. D'acord? Del conveni de la banca, no sé si el Toni haurà d'explicar alguna cosa, jo l'he incorporat aquí, no sé si... Deixa-li si de cas, Antoni, que si s'esplanejarà una mica dels temes que han anat sortint durant tots aquests dies i així donem per tancat aquest tema. Ja ho tinc, veus? Hem acabat ràpid. No m'han cagut ni els minuts de descompte. Moltíssimes gràcies, Miquel, i gràcies a tots per escoltar això que no és senzill. Merci. Moltes gràcies a tu, José Antonio, per la teva exposició. I jo seré molt pràctic i aniré a qüestions que siguin molt pràctiques per a tothom. La primera d'elles, per posar-nos dintre del mar, penseu que tot el que estem parlant són mesures extraordinàries.
I, com bé ha dit el José Antonio, s'han fet amb correcuita, per tant, la redacció dels decrets, si habitualment és difícil, en aquestes circumstàncies ha incorregut en alguns zones fosques de difícil resolució com les que ens ha presentat el José Antonio. També he de dir-vos que tots aquests marcs que estem parlant en el dia d'avui, possiblement avui estem dient alguna cosa i d'aquí uns dies haurem de fer algunes altres comunicacions per canviar alguna de les condicions. Per exemple, en el xat he vist que se'n parlava de la notícia d'aquests dies de la suspensió momentània dels ajuts Covid perquè el límit de crèdit que n'hi havia concedit a l'Estat espanyol a Catalunya era el que era i, com ja havia passat en altres comunitats autònomes, se corria el risc de superar-lo en virtut de les sol·licituds emeses. És possible que durant els propers dies veiem un increment d'aquest crèdit. No, jo no puc garantir, però no seria descartable. Al igual que en el millor podem trobar-nos d'aquí a un mes o dos mesos en un increment de les dades per presentar una moratòria o un increment en les dades per presentar un ajut o per sol·licitar un préstec. Perquè seu que tot això es va fer, tota aquesta producció jurídica es va fer al mes de març, a l'inici de l'estat d'alarma, i que potser l'estat d'alarma ha durat més del que preveia el legislador en l'inici. Amb la qual cosa no és descartable nova producció jurídica i que ens haurem d'adaptar sempre a les noves novetats que el Real Decreto Ley ens tingui preparades. Dit això, una altra qüestió que és absolutament molt tècnica per totes les oficines locals d'habitatge i tots els punts que estem fent atenció de mediació o d'ofideute o de CIT o com vulgueu dir-li. Teniu en compte una cosa que és pràctica. Anoteu totes les consultes, obriu tots els expedients malgrat que terminin aquests expedients en assessorament. Estem teletreballant i moltes vegades després ens voldran auditar i ens voldran dir què hem fet durant tot aquest temps que estem sense atenció presencial. És important, per tant, que, al igual que en temps normals, canalitzem a través de l'ADICAT les consultes que rebem i els assessoraments que rebem, doncs en aquest moment també ho fem. O sigui, a la gent que estiguem atenent la introduïm en la base de dades perquè computi com a activitat realitzada. Això és realment prosaic, però és una cosa que hem de continuar de fer. Per altra banda, una de les coses que haurem de fer quan ens arribin les persones via telemàtica, via consulta telefònica o en aquells llocs on ja comenceu a tenir la capacitat d'atendre presencialment amb cita prèvia, és tenir en consideració sempre el següent. Nosaltres farem un assessorament holístic de la situació de la persona. Hem de veure, davant de l'angoixa que la persona ens trasllada, de la situació individualitzada de cada una de les persones, quines són les receptes que li podem oferir i no oblidar-nos cap d'elles. Perquè és veritat que hi ha hagut una forta bateria de mesures noves i que moltes d'elles són complementàries. Per la qual cosa hem de tenir en compte la moratòria de lloguer del Real Decreto Llei 11-2020. Hem de tenir en concret en ment sempre la moratòria de hipoteca, però haurem de jugar amb altres circumstàncies. L'hem d'informar si el seu contracte de lloguer vens durant el termini de l'estat d'alarma i els 6 mesos posteriors, si té una data de llançament,
Si no compleix els requisits per obtenir una moratòria, els haurem d'aconsellar la moratòria sectorial de l'Associació Espanyola de Banca. A mi no em preocupa tant els requisits per parlar-ne avui, perquè tots aquests requisits de les diferents recetes que tenim els tindreu al vostre abast, tindreu el PPT que ha preparat el José Antonio avui, tindreu les comunicacions que ha realitzat Ofideute, que ja en teoria teniu, prepararem a posteriori d'aquesta sessió de webinar més documentació que el Miquel penjarà, això ja us ho comunicarà ell. I a més, a banda de les preguntes que vosaltres fareu avui i que ens donarà a contestar al final de la sessió, sempre teniu les línies de pregunta habitual, per la qual cosa no esteu sols i davant de qualsevol dubte teniu a l'ofideute@gencat.cat, teniu el Mediem per traslladar les preguntes a través del chat del Mediem i teniu el contacte amb la Diva per traslladar. Totes aquestes preguntes noves que vosaltres traslladeu de forma individual, nosaltres les traslladarem al conjunt de la comunitat perquè sempre considerem que el dubte generat en algun dels punts del territori pot generar-se abans o després en els altres punts. Amb la qual cosa, des de la Generalitat i des de la DIVA, ja ens cuidarem d'actualitzar la informació que n'hi hagi a posteriori i de resoldre tots els dubtes que durant la sessió d'avui no hagin pogut ser resolts o que no hagin sortit encara i que algú la pregunta se l'acudeixi demà després de reflexionar sobre el dit avui. Llavors, penseu que aquests canals de comunicació seran fluïts i que estem a la vostra disposició per respondre totes les dubtes que puguin sortir quan tingueu al davant o al telèfon amb una persona concreta, sempre teniu aquest recurs de contactar amb Ofideute, contactar amb la DIVA, trucar amb el vostre validador perquè nosaltres us donem resposta d'aquestes dubtes concretes. Una altra de les coses que volia manifestar així de començament és que totes les mesures generades, tant la moratòria d'arrendament i la moratòria d'hipotecària, són mesures que requereixen de la proactivitat de l'usuari, consumidor o client, digueu-lo com vulguem. Si el llogater no demana la moratòria, no li concederan. És obligació aquest pas directe de primer és l'arrendatari qui demana, el gran propietari i el petit propietari. Ho ha de fer. Si no ho ha de fer, l'arrendador ha de presumir que està en bones condicions per continuar pagant. El mateix passa amb la moratòria hipotecària. És el client, el creditor, no, el deutor, qui ha de demanar a la seva entitat financera, en tots els casos, sigui moratòria hipotecària o sigui moratòria de la resta dels préstecs personals, que es troba en una situació de vulnerabilitat i que llavors té dret a l'aplicació d'aquestes mesures. Ho dic perquè en alguns casos d'ofici a entitats públiques han fet moratòries d'ofici en les quals l'usuari no ha hagut de demanar-lo. La Generalitat de Catalunya, el parc públic i altres parcs públics ho han fet. A més, alguna entitat financera i algun tenidor en un primer moment han fet alguna moratòria extensiva a tots els seus usuaris, amb la qual cosa no confonem aquesta circumstància. El problema serà aquest, de que el consumidor, l'arrendador, ha de demanar activament l'aplicació de les mesures contemplades en l'ARDL 8-2020 i en l'11-2020, i ens trobarem que quan ens arribarà gent els mesos posteriors, una vegada finalitzat la possibilitat de demanar-ho. Perquè penseu que la hipotecària es pot demanar un mes fins després de l'aplicació, fins a tres mesos després de la finalització de l'estat d'alarma, totes s'han de fer, i l'arrendament també tenen una limitació que
posteriorment, malgrat haver complert les condicions, el dirien que ni l'arrendador ni l'entitat financera tindria l'obligació de posar-les en termini. Això també és molt important. Dit això, una vegada tenint aquest marc previst, quan obrirem nosaltres un expedient ofideute? Obrirem un expedient ofideute quan una persona que hagi demanat una moratòria hagi rebut una resposta negativa o no hagi rebut cap resposta. Serien aquests els dos casos en els quals obrirem un expedient. En el cas de moratòries hipotecàries, si l'entitat financera no ens dona la moratòria hipotecària, obrirem un OFIU quan sobre habitatge principal. I en el resta dels casos serà sempre un OFI 2, tant quan sigui per el negoci, quan sigui per l'habitatge que tenim llogat o quan sigui per préstecs personals. ¿Vale? Seran OFI 2, o sigui, procediments de mediació en consum. I quan el que ens hagin denegat sigui la moratòria en lloguer, el que haurem d'obrir serà un OFI 3, un expedient de lloguer, bàsicament per tenir-ho tot endreçat. En cada un dels aplicatius d'Adicat, en cada un dels ofideutes, ja a l'hora d'obrir l'expedient, trobareu el motiu d'expedient moratòria Covid-19, val? Perquè s'entengui que estem discutint sobre l'aplicació d'aquestes moratòries en cada un dels terminis. I què haurem de fer? Com l'obrim a l'expedient? Aquest senyor que s'adreçarà al nostre servei, el que haurà de venir serà amb la seva sol·licitud al seu arrendatari o a la seva entitat financera, conforme li ha demanat, no? Per poder discutir que no se l'ha fet bé, el que haurem de fer és aquest senyor la va demanar i no li han contestat. Aquesta seria una de les opcions. O ja te porto el correu electrònic en el qual l'entitat financera em denega la moratòria i m'explica per què me la denega. Habitualment serà així. Si me la deneguen a l'entitat financera o a l'arrendador, gran tenidor d'habitatge, em denegarà per algun motiu. Dir-vos una cosa. Com bé deia el José Antonio, tenim el parc de lloguer que tenim, molta part d'aquest parc està en mans de petits propietaris. Penseu que la definició de gran propietari que fa l'RDL 11-2020 és la més ampla de les que havíem manegat fins ara. Pot ser persona física que tingui només 10 habitatges, llavors això és un llindar inferior inclús a la llei 24-2015 catalana, és inferior, i llavors n'hi haurà més gent afectada i en obligació de fer aquesta moratòria que de les que n'hi havia hagut fins ara. No s'arriba a tothom, però sí que s'ha incrementat el número de subjectes obligats. Aquí tindrem una altra dificultat que he anat contestant per al xat, que és com sé jo si el meu arrendador és gran o no, propietari. L'usuari difícilment ho podrà conèixer. Però que sapigueu que totes les administracions públiques poden consultar el cadastre del Ministeri d'Economia via PIC a la Generalitat de Catalunya, via ECAT als ajuntaments, i poden fer aquesta consulta a través del CIF o del NIF de l'arrendador, i el cadastre ens donarà el nombre d'habitatges que té aquest CIF en tot l'estat espanyol. No mireu només el cadastre del vostre municipi, perquè si mireu el cadastre del vostre municipi, és possible que en el vostre municipi en tingui 9 propietats i en el municipi del costat 2 ja sigui gran tenedor. Heu d'anar al cadastre del Ministeri i fer la consulta sobre tot el territori espanyol, que és el que diu el Real Decreto Ley.
Bueno, en tots casos, si li responen negativament, el mediador què haurà de fer? El primer que hem de fer és comprovar si la unitat familiar de l'usuari compleix els requisits establerts per la moratòria hipotecària o compleix els requisits establerts per la moratòria de lloguer. Perquè, segons la informació que jo vaig tenir quan parlo amb grans tenidors, el que estan, ells em diuen que només deneguen aquestes moratòries per incompliment dels requisits. Val? I és molt probable que, com aquests requisits són difícils de calcular, al final calcular que estic per sota del 35%, que el meu esforç és superior al 35% i que ha caigut els meus ingressos 1,3, és difícil de calcular, doncs aquí podrem tenir moltes controvèrsies i és el primer que haurem d'analitzar amb molta cura i amb molt detall, perquè és possible que en algunes circumstàncies la resposta denegatòria de l'entitat financera o del gran l'arrendador, gran tenidor d'habitatge, estigui justificada. Estigui justificada i si està justificada, doncs és així com se l'haurem d'explicar. En cas que el nostre anàlisi digui que no està justificat, que el gestor del banc s'ha equivocat en el punt que justifica, nosaltres és quan haurem de fer proposta a l'entitat financera evidenciant aquesta causa injustificada i demanant que s'apliqui la moratòria des del 15 dies després, des del moment que hagi fet la sol·licitat al usuari per primera vegada. No en el moment que nosaltres traslladem la proposta, sinó en el moment que el sol·licitant ho va fer. També podríem trobar-nos, i això serà una situació minoritària, que la denegació no fos per incompliment d'algun dels criteris, sinó per alguna altra circumstància. Això ho haurem d'analitzar individualitzadament perquè els únics motius de denegació són els que estan en el Real Decreto Ley. Si el motiu no està justificat en el Real Decreto Ley, nosaltres haurem d'insistir que s'ha d'aplicar o la moratòria de lloguer o la moratòria hipotecària perquè no dona lugar qualsevol altra denegació. Aquí sí que estem en el fet de que ha d'haver una causa sobrevinguda a partir de la data d'inici de l'estat d'alarma, de l'inici de l'estat d'alarma que va ser el 13 de març. Ho dic perquè nosaltres tenim una bústia de consultes obertes, de que tothom s'està consultant des de l'inici de l'estat d'alarma, i ens passa que aquestes moratòries no estan cobertes per aquelles famílies, per exemple, que s'havien quedat a l'atur just el dia anterior de l'estat d'alarma o que tenien contractes via agències de contractacions temporals de 3 dies i just després es van quedar a l'atur o per persones que no cobrien, que no estaven donades d'altes a la Seguretat Social. O sigui, n'hi ha un fort percentatge de població que, a més, és un percentatge de població vulnerable, que, a més, és un percentatge de població que habitualment és usuària dels nostres serveis o de serveis socials, que no estan cobertes per aquestes moratòries Covid, no? O sigui, que eren excloses i per aquestes persones haurem d'anar a buscar els recursos que sí que tingui l'administració que els puguem mobilitzar. Però no, el que nosaltres hem de fer sempre és no intentar utilitzar un recurs que no és per a aquesta persona. O sigui, no podem receptar una medicina si no és l'apropiada. És per tant que nosaltres hem de tenir molt clar a qui l'oferim cada una de les coses, perquè certament i malauradament queda exclosa part de la població dintre de les mesures tant de la moratòria de lloguer tant de la moratòria de hipotecària. Dir coses que no ha comentat el José Antonio i que comentaré jo ràpidament i que també les tindreu
heu estat informats per les comunicacions que fa el Fideute, per les comunicacions que fa la DIVA, i si queden dubtes sobre aquestes coses que diré ara, les farem comunicacions suficients perquè estigueu informats de tot. La gent que no tingui dret a una moratòria hipotecària del Real Decreto Ley pot acollir-se a una altra cosa que a les entitats financeres han tret de forma consensuada, que és la moratòria sectorial. Quan poden fer-ho? Perquè és una mica més àmplia, és àmplia i complementària. Aquesta moratòria sectorial, que no té les mateixes condicions, la pots demanar quan ja tenies dues quotes impagades abans de l'estat d'alarma. Val? Aquesta moratòria, que pot ser de fins a un any, la pots demanar si tenies dues quotes impagades ja el dia 13 de maig. Això és important per gent que ens vingui i dius, ostres, no li podem exigir al banc la moratòria Covid, però sí que la podem canalitzar perquè faci aquesta altra moratòria que els diuen sectorial. I a més, l'una és complementària de l'altra. Què vull dir? Que quan s'agotin els 4 mesos de la moratòria hipotecària, Real Decreto Ley, a coste cero i con los 3 meses al final de la vigència del crèdit hipotecari, puc anar a demanar la moratòria sectorial. ¿Vale? La qüestió és que el màxim que podré tenir seran 12 mesos, 3 de la legal, 9 de la sectorial. Això ens podrà passar perquè quan finalitzi una ens trobarem que molta gent, si no es prorroga la vigència d'aquestes moratòries per Real Decreto Ley el dia 21 o posteriorment, ens podran trobar moltíssima gent amb necessitat de continuar aplaçant el pagament de la seva hipoteca. Però això ho haurem de considerar individualment. Quines diferències hi ha entre la moratòria legal i la sectorial? La legal, com us ha explicat José Antonio, és coste cero, tota la quota hipotecària es va al final del préstec hipotecari. La sectorial només s'ajorna el capital, has de continuar pagant interessos mensualment, amb la qual cosa t'ajuda més contra més anys portis la hipoteca, perquè ja sabeu que al principi només es paguen interessos i res de capital, i cada un de les entitats financeres pactarà de forma diferent com es retorna, per la qual cosa que els hem de dir a tots els nostres usuaris que es vegin abocats a signar una moratòria hipotecària. A, que abans de firmar ens diguin com s'hauran de retornar, perquè serà diferent per l'entitat financera A que la B, i que els donin la taula d'amortització que hauran d'enfrontar. I a partir d'aquí nosaltres podrem analitzar i ajudar-los a veure quin és el cost d'acceptar aquesta moratòria sectorial. Val? Això ho farem, és important de fer-ho d'aquesta manera. Altres coses que al José Antonio no li havia donat temps de parlar-ne. Estan els microcrèdits per al pagament del lloguer. Aquests microcrèdits per al pagament del lloguer són de fins a 5.400 euros. Això significa que és un màxim de 6. O sigui, el que pots pagar amb aquest crèdit són fins a 6 mensualitats del teu contracte de lloguer amb un màxim de 900 euros. Vol dir que si tu tens un lloguer de 1.200, només et donaran 900 per 6 mesos, però aquests 900 sí que te'ls donaran i els 300 restants tu hauràs de mirar com els pagues. Aquests 5.400 euros, la primera quota podria ser la d'abril, però pot ser la de el mateix mes en què tu demanis fins 6 mesos d'abans. Aquests préstecs es poden demanar fins un mes després de l'estat d'alarma, o sigui, fins al 21 de juliol, i han d'estar formalitzats abans de l'octubre. Tu els pots demanar i després tenen un temps de formalització posterior. Dir-vos, és una mesura
És una mesura molt sensata demanar a la gent que s'endeuti per 6 anys, que és el retorn, per pagar uns contractes de lloguer que potser finalitzen en un any, en 2 anys, en 3 anys. Bueno, no és la perfecta, però és la que n'hi ha, perquè en aquests casos nosaltres és molt, molt probable que haguéssim dissenyat altres tipus de mesures, però a l'hora d'informar els usuaris hem d'informar del que tenim, les diferents vies que té l'usuari per poder arribar a fer front amb els pagaments dels seus obligacions respecte al seu habitatge. Dir-vos que en el cas de les moratòries de lloguer, el Real Decreto Llei 11/2020 diu que aquestes mesures són obligatòries sense defecte de que n'hi hagi un pacte de millora per a l'usuari. O sigui, si a l'usuari l'han ofert millors condicions privadament, no és necessari que s'apliqui. Si a l'usuari l'han ofert pitjors solucions, sí que té l'obligació de demanar aquesta moratòria que el beneficia. Un moment. Dit això, vosaltres, per anar acabant i poder anar a respondre les vostres preguntes. Important, i reitero com a anterioritat, atendre a les famílies holísticament, perquè una vegada les puguem, hagin arribat fins a nosaltres, no els quedi cap dubte de tots els recursos de l'administració que pot mobilitzar. Dit això, recordo que a banda dels ajuts per al pagament del lloguer, a banda dels ajuts o els crèdits per al pagament del lloguer, a banda de la moratòria, recordeu-los també els altres ajuts que han mobilitzat altres departaments, com els ajuts al consum, com els 200 euros per al pagament de llum, aigua i gas, i perquè a moltes famílies els hi va d'aquest xec de 200 euros perquè i que és molt probable que ella no tingui consciència que a nosaltres se'ns pugui oblidar perquè no forma part del sector de l'habitatge no dir-li. Llavors, si jo en les meves respostes que faig automàticament via correu, aquest link a la sol·licitud de l'ajut de 200 euros el tinc per defecte i informo contínuament d'aquest ajut com qualsevol altre ajut que pugui beneficiar-la en aquella família en concret, perquè penseu que moltes d'aquestes famílies els vindrà de qualsevol possible reforç que li pugui donar l'administració per la seva economia familiar. Jo, Miqui, deixaria pas al torn de preguntes. D'acord, moltes gràcies, Toni. Igualment, moltes gràcies, José Antonio, abans per les vostres exposicions. Doncs, si voleu, comencem una mica a fer una mica torn de preguntes. Si de cas, a veure, José Antonio, ja veig, vale, ja el tenim aquí operatiu. Doncs comencem una mica recuperant les preguntes primerenques que anaven cap amb ell, bàsicament perquè anem de la part primerenca. Si hi ha algun tema, Toni, tu hi consideres oportú també adient, o sigui, sempre podeu contestar, però en principi entenc que bàsicament són com preguntes pel José Antonio, ara les primeres que tenim. A veure, una pregunta que teníem per aquí, malgrat que ja s'ha contestat via el propi chat, feia referència a les moratòries sectorials. Tu ja has explicat, Toni, una mica. José Antonio també ha fet una mica el comentari
I la pregunta era, pues això, que si es tenia constància per un costat de que les entitats financeres pel seu compte estaven fent altres propostes, que són aquestes de les moratòries sectorials, i ens preguntava les condicions. A part de lo que n'hi ha en els enllaços, que ja els empenjarem, no sé si teniu present, jo no tinc present directament res ara de condicions aquestes, moratòries, no sé si vosaltres en teniu al cap o en voleu comentar alguna cosa sobre aquest tema o ho deixem per la documentació que penjarem de retorn de la sessió. Vale, jo si vols... Digues, José Antonio. Bueno, ja... No, és que a mi que se m'ha quedat... Però se m'escolta bé, no? Sí, se t'escolta. Vale, bueno, doncs jo el que he vist és que aquestes moratòries sectorials és cert que són com complementàries, els ha comentat el Toni, no? Són complementàries a la moratòria legal. És a dir, jo no crec que siguin incompatibles. És a dir, un pot tenir la moratòria legal i, per exemple, que és per un període de 3 mesos i després la moratòria sectorial, que és fins a un any, doncs poder... No? Que aquesta moratòria es pugui complementar a aquesta moratòria primera. Per tant, en cas de que una família estigui en una situació per la qual aquesta moratòria legal no li doni per poder arribar a les seves necessitats, pot demanar també la moratòria sectorial. És a dir, en principi, la moratòria legal és una mica més beneficiosa, però si després hem demanat la moratòria legal i resulta que la sectorial ens pot servir per també pal·liar una mica la situació, es pot demanar a continuació. Què vol dir, per exemple, que la moratòria sectorial, si no recordo malament, és fins a 12 mesos, si no recordo malament. Mm-hmm. Per exemple, nosaltres el que no ens permetria seria fer 15 mesos, d'acord? Crec que serien 3 mesos amb quota zero i després a través de la moratòria sectorial fer d'altres 9. Jo, si ho voleu saber, on he trobat molt bona informació i molt clara és a la web de la banca. Hi ha molts bancs que tenen, però a banca té tant la moratòria sectorial de préstec hipotecari com la moratòria sectorial de préstec no hipotecari, molt ben explicat. Ho dic perquè jo m'ho he llegit tot aquí i tenen molts recursos. Jo l'únic que volia dir és que a cada un dels usuaris els hem d'explicar la diferència, perquè ells no tindran aquesta visió. La moratòria legal, diríem, no té cost, no té cap cost per a l'usuari, perquè el tipus d'interès que cobra el banc, que és fins a 1,5% TAE, el pagarà el Ministeri. En canvi, la moratòria sectorial sí que té un cost per a l'usuari. A més, el que es diu és que també s'haurà d'elevar a públic i que quan s'elevi a públic el 50% de les costes d'elevació al públic l'ha de pagar a l'usuari i, per tant, que ha de demanar aquestes despeses perquè no seran iguals la manera de retorn, perquè en la web de l'Associació Espanyola de Banca deia que cada entitat financera determinarà la forma del retorn d'aquesta moratòria. Alguns es faran per préstecs o per qualsevol altre sistema, un altre prorrogatearan les quotes no pagades en la resta de la vigència del PAC del crèdit, per la qual cosa, quan algú les recomanem que a la finalització del termini de la moratòria legal o si no es pot beneficiar de la moratòria legal perquè ja tenia una quota o dues quotes prèvies impagades, la contracti, que abans de signar res, que demani el que signarà, que demani, i per veure individualment, si d'un banc o d'un altre, com seran les condicions de retorn, vale? Per poder-li donar la tranquil·litat de dir si estan dintre del marc establert i no t'estan fent alguna cosa que no sigui la moratòria sectorial. Vinga, d'acord. Doncs vaig amb una altra pregunta. José, sí? M'escolteu? Sí. A veure, una segona pregunta. En aquest cas, en relació als jugaters que han rebut notificació durant el
durant de finalització de contracte durant aquest estat d'alarma. La pregunta, en el fons, està preguntant si han d'estar obligats a signar nou contracte. A partir d'aquí, perquè es veu que hi ha situacions en què que comenten que s'han trobat en aquesta situació de que els hi demanen o els obliguen a signar un nou contracte. Jo entenc que tots aquells que els ha finalitzat el contracte, és a dir, a veure, per començar, el que és la prova obligatòria és curiós, però no regula les finalitzacions de contracte. Només regula aquells contractes que estan en pròrroga. És a dir, pròrroga tàcita, pròrroga legal, però no, curiosament, ja ho sé que és curiós, però no regula aquells... Resulta que jo tenia un contracte de 3 o 5 anys i m'acaba el dia 1 de maig. No ve exactament regulat la pròrroga aquesta forçosa dels 6 mesos, sinó únicament els contractes que estan en pròrroga. Jo personalment crec que això és un descuit del legislador, perquè evidentment el que no es pot pretendre és que enmig de l'estat d'alarma imaginem que algú li acaba el contracte amb confinament estricte. I se m'acaba, jo què sé, no me'n recordo, era l'1 d'abril, eh? No, em sembla que és cap a l'abril, a mitjans d'abril. Què he de fer? He d'abandonar l'habitatge i no em puc moure. I com he de buscar una alternativa a l'habitació? És a dir, és inviable. Per tant, jo personalment, a veure, aquí tampoc vull entrar, eh? Però a mi em resulta molt, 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 molt difícil que algú posi una demanda d'extinció de contracte de lloguer per finalització del termini en un contracte que hagi finalitzat durant l'estat d'alarma. Per dos motius. Un, perquè realment ja sabeu que s'havia de previsar, és a dir, els contractes, la gent ja sabia per part de l'arrendador, havien d'estar previsats. Recordem que amb l'última reforma de la llei d'arrendaments urbans són 4 mesos de previs. Sí que és cert que no s'apliquen els contractes signats abans de la reforma, si no recordo que va entrar en vigor l'1 de març de 2019, em sembla que és, la dels 5 anys i la dels 4 mesos de previs, però bueno, en qualsevol cas, un previs mínim d'un o dos mesos, em sembla que és per l'arrendador abans de la reforma, sí que és obligatori. Per tant, la gent ja sabria el 19 de febrer que no li renovaven. Però és que, a més a més, si li acabés el contracte, jo crec que estaríem en una clara aplicació del que li diem la clàusula rebus sic stantibus. Vostè no em pot obligar a mi ara a marxar perquè les condicions han canviat tant, que hi ha una situació de pandèmia, que tinc un confinament obligatori, que jo no puc marxar. Per tant, jo no puc donar compliment. El que vostè em demana és de compliment impossible. Per tant, jo entenc, per una banda, que no en absolut tenen obligació els propietaris de signar un nou contracte d'arrendament, però al mateix temps també entenc que l'entrega de la propietat al propietari és de compliment impossible. Per tant, estem en una situació anòmala que, com a mínim, el contracte jo crec que s'hauria de prorrogar per aquests 6 mesos que parlava el Reial Decret de prova de contracte per aquells, és a dir, els que finalitza el contracte s'hauria de fer exactament igual que els que estaven en pròrroga, Maria. Jo voldria dir una altra vegada el fet aquest d'aquestes mesures són que necessiten de la iniciativa del llogater. La pròrroga de 6 mesos del contracte de lloguer l'ha de demanar el llogater. No s'aplica de forma automàtica. És molt important que... Jo no espero que n'hi hagi inicis de desnonament perquè la persona no ha demanat la pròrroga dels 6 mesos. Jo espero que ni qui regeixi el seny i que les persones, els arrendadors que tenien un llogater que li finalitzava el contracte de lloguer, l'1 de juny, i no s'havien posat en contacte amb ells encara, doncs l'arrendador o l'administrador de finques corresponent hagi contactat amb ells per veure què podien fer. Però el Real Decreto Ley el que indica és que és el llogater, el que viu en l'habitatge, qui ha de demanar la pròrroga. Aquesta pròrroga de 6 mesos per mantenir-se en l'habitatge. En els casos de finalització de contracte, per mi, si no ha hagut un avís previ de que es finalitzava i que es demanava l'habitatge, doncs s'aplica la pròrroga tàcita per un any més. És així. I jo crec que
que els propietaris d'habitatge utilitzaran el SEIM. Què vol dir? En aquest moment, si és un llogater que t'està pagant, fer-lo fora impactarà cap a la baixa. I segona, perquè la comercialització d'un habitatge en aquest moment no deu ser de lo més senzilla possible, amb la qual cosa no esperem, i això no indica que no hi hagi casos, que molta controvèrsia en aquest sentit. Jo crec que la majoria de la gent prorrogarà els contractes vigents que hagin finalitzat durant aquest període d'alarma, que tothom considerarà aquests sis mesos de pròrroga extraordinària quan els demani, que inclús la majoria d'arrendadors consultaran aquells que no li hagin notificat si els necessiten o no, i que a posteriori d'aquests sis mesos creiem que la negociació dels contractes jurats seran favorables al consumidor. Dit això, qualsevol persona que no es trobi en aquestes circumstàncies i tingui un problema o li iniciïn, no?, que tingui una notificació judicial o una comunicació de l'arrendador en sentit contrari al que estem dient, que s'adreci als nostres serveis i a partir d'aquí nosaltres mirarem d'ajudar-lo a veure com pot mantenir-se amb el seu habitatge si compleix tots els requisits necessaris. D'acord. A veure, un parell de preguntes més. La primera, jo crec que queda resposta directament. La resposta ja l'has donat tu ara fa un moment, Toni, al començar aquest últim apunt, perquè la pregunta és, en aquest cas, si en cas de ser gran propietari, la moratòria o la pròrroga obligatòria s'ha de sol·licitar sempre per part de l'arrendatari. Jo crec que aquí val recordar la proactivitat de l'arrendatari. O sigui, no només en aquesta mesura, sinó en totes, depenen de la seva sol·licitud, de la seva demanda, com tu has dit. I la segona sí que pregunta sobre quina orientació s'hauria de donar o que és més adequada donar a les persones afectades per finalitzacions de contractes previstos en aquests mesos posteriors a l'estat d'alarma, bàsicament a el que és el juliol, l'agost, setembre, en aquests mesos que vindran, si tenim alguna consideració, alguna opinió sobre quina seria la millor opció a prendre o a decidir. A veure, jo personalment, és a dir, totes aquelles finalitzacions de contracte que notifiquin ara que no volen renovar, jo crec que en aquest cas parlo de grans tenidors, si no són grans tenidors, doncs, evidentment, poca cosa podrem fer. Però, en el cas de grans tenidors, evidentment, intentar forçar el lloguer social obligatori. És a dir, si es compleixen els requisits, doncs, ells, abans de posar la demanda, doncs, han d'haver ofert el lloguer social obligatori. Per tant, en certa forma, i si es compleixen els requisits, doncs, no ha de ser res dolent el fet que s'acabi el contracte, perquè si són grans tenidors hauran de fer lloguer social obligatori. Jo tiraria per aquí. Jo he de dir que és veritat que la tardor, i dic que la tardor perquè els sis mesos, no, de pròrroga extraordinària ens poden, si les havíem demanat al març, ens arriba fins al setembre, estem coberts, no? La tardor serà molt complexa i veurem si durant l'estiu ens canvia alguna cosa el marc normatiu. Dic que serà molt complexa perquè penseu que ens podríem trobar com finalitzacions de lloguers socials obligatoris. Perquè els primers lloguers socials obligatoris, es van signar fa temps i llavors aquí recordeu el que diu la nova llei, la formulació de la llei 24/2015 nou, que tenen dret a un lloguer social obligatori i a la renovació per 7 anys més o 5 en funció de que, si és gran tenidor o no a la persona que li va fer el lloguer social obligatori. Això
diríem que el tindrien cobert. Què passarà si continua en una situació de vulnerabilitat? De vulnerabilitat? Perquè ens trobarem amb dos tipus de famílies. Famílies que hagin impagat durant un temps i que doncs ja hagin tornat a ingressar habitualment i que no hagin tingut la possibilitat de demanar ajuts, perquè ens trobem que n'hi ha gent que paguen un lloguer més elevat del que està marcat per als ajuts i aquestes persones simplement tindran un sotrac d'haver estat dos o tres mesos sense pagar, per exemple, el meu perruquer, però que ja l'activitat d'ell, des de que han pogut iniciar la seva activitat, ha recuperat els seus ingressos. Doncs com canalitzem aquests impagaments de dos o tres mesos que el lloguer es pot continuar pagant? Aquí s'hauran d'intentar gestionar acords de pagament privats, perquè si el teu lloguer està per sobre els 900 euros, a la ciutat de Barcelona no podràs anar ni a ajuts Covid, no? O no podràs anar ni ajuts de PEUE, o t'hauràs d'endeutar o arribar a acords de pagaments, o els avals del crèdit ICO a lloguer o acords privats. Bueno, aquests seran diríem que aquests serien els que aniran a bé, però ens trobarem a molta família que continuaran estant en ERTO o directament a l'atur a la tardor. Doncs a aquesta gent se l'haurà d'intentar protegir perquè es mantinguin al seu habitatge. I amb el marc actual que tenim, jo no puc avançar el marc que tindrem al setembre, en el marc actual que tenim, el que nosaltres haurem d'intentar és veure com podem protegir a les famílies que tinguin dret a un lloguer social obligatori i com podem protegir a les famílies que no tinguin dret a lloguer social obligatori perquè el seu arrendador no és gran propietari. Hem de mirar sempre, en tots casos, quines sortides n'hi ha. El mercat privat segur que està realitzant baixades dels contractes de lloguer. Jo les estic veient. Veurem com funciona. I aquelles persones que tinguin la sort de viure en un habitatge propietat d'un gran tenidor, doncs estaran realment, com ens deia el José Antonio, més coberts. Però haurem d'anar mirant com evoluciona cada un dels nostres usuaris i en tots els casos, a tots els nostres usuaris, el que ens haurem de dir és que ens vagi consultant cada vegada que la seva situació es modifiqui, perquè la resposta que li donem a una persona ara potser no sigui la que li donarem a l'octubre. I llavors a tothom l'hem de mantenir la porta oberta al servei, la porta oberta a que vingui cada vegada que la seva situació es modifiqui. D'acord. Doncs, José Antonio, aprofito i et faig una última pregunta que pel que veig que és un tema una mica de confusió entre normatives, però tu te la poso sobre la taula i així ho expliques i comentem. Perquè la consulta en aquest cas és si és necessari que Serveis Socials acrediti la vulnerabilitat de les persones afectades quan, teòricament, amb la norma de moratòria no cal. Llavors, diu, només la documentació... No, que no cal i que només s'ha de presentar la documentació acreditativa i no parla del certificat del document de Serveis Socials. Suposo, vull entendre, que es refereix al del Real Decret Llei 7/2009 i dels processos de llançament en situacions de vulnerabilitat. No sé si ho entens tu així o si ho veus d'una altra manera. No. Jo el que estava parlant de l'informe de Serveis Socials que ha de justificar la causa és en relació a la suspensió de llançaments per 6 mesos. És a dir, ho dic perquè aquest... És a dir, a veure si som capaç, perquè és una mica complicat. Ara mateix tenim dos possibilitats de que Serveis Socials suspenguin qualsevol llançament. Dos. Un és l'article 451 de la Llei d'Enjudiciament Civil. Em sembla que és el 451, si m'equivoco, ja... Correcte, no correcte.
el 451 de la Llei del Judici Civil, en la qual preveu una suspensió d'allançament d'un mes per a particulars i de 3 mesos per al cas que no siguin particulars, els arrendadors. Això què vol dir? Que ara s'estableix un altre sistema que és un de 6 mesos addicionals a causa del Covid-19. Què vol dir? Que realment serveis socials ara mateix té la capacitat per suspendre en cas d'un gran tenidor per un termini de 9 mesos tècnicament que l'Estat de l'Administració de Justícia no pugui donar data de llançament. Això en realitat és poder suspendre pràcticament més d'un any. Perquè, ho dic perquè si ho féssim bé, és a dir, no vol dir que no hi hagi algun decret de l'Administració de Justícia que assenyali passat el termini. I el que jo dic és que els informes que fan serveis socials, per exemple, jo quan acompanyo un informe de serveis socials per l'antiga, per la dels 3 mesos o un mes, m'havien d'acreditar, dic perquè si no hi havia lletres de l'Administració de Justícia que deien, és que a mi no m'acrediten realment que, aquesta, que no hi ha, que l'Administració no tingui alguna alternativa habitacional o que aquesta persona no ho dic. I en el cas del Covid-19, en una conferència l'altre dia i amb el lletrat de l'Administració de Justícia del govern d'aquí de Sabadell, és un dels lletrats de l'Administració de Justícia, deia clarament que aquelles peticions que no vinguessin justificades clarament en una situació derivada del Covid-19, les desestimaria de pla. Què vol dir? Recordem que aquesta suspensió de llançament no cal ni defensa ni postulació. És a dir, no cal tenir ni advocat. Jo puc fer una compareixença al jutjat com a particular afectat i directament demanar aquesta suspensió de llançament, perquè la llei no estableix que s'hagi de fer a través de postulació. I, a més, habilita també els serveis socials. Recordem que aquesta llei, passant-se la normativa de protecció de dades per l'art del triomf, directament habilita a l'administració a demanar aquest informe per la meva petició. És a dir, jo vaig allà i dic, vull que se suspengui el llançament. I per aquesta meva petició, el particular ja és com si ho utilitzés el jutjat a demanar de tot. Pensem llavors a quin punt arriba aquesta habilitació. Per tant, entenc que si com a serveis socials demanem la suspensió d'un llançament, sisplau, no costa res, doncs no s'ho miraran gaire. Eh? Tots coneixem la dinàmica judicial, no faran allà una comprovació ni res. Sisplau, posem tots els informes. Derivat d'una situació del Covid-19, derivat d'una situació produïda a partir del 14 de març del 2020, aquesta persona tal, tal i tal. Llavors, segurament ens donaran la suspensió del llançament, perquè per la mera petició, sobretot mentre es dura el temps d'alarma, després no cal ni aportar documentació. Si no podem dir que no s'aporta documentació i de moment ja suspendran el llançament. Per tant, jo crec que hem d'anar per aquesta via i al que jo em referia de que els informes socials s'han de justificar, s'han de fer, és sobretot en això, en aquells que van dirigits no tant a les entitats bancàries o els tràmits, sinó aquells que van destinats a suspendre els llançaments i agafaran moltíssima importància ara quan acabi aquesta situació i fins al... Recordar que per la suspensió del llançament per motiu del Covid-19, per motiu de ser afectat per Covid-19, doncs vaig enviar a tots els mediadors de l'Ofideute un model de sol·licitud que recomanem que si tenim advocat d'ofici, li facilitem a l'advocat d'ofici, la persona mateixa, li pot facilitar a l'advocat d'ofici perquè demani aquesta suspensió motivada perquè ha estat afectat pel Covid, però que és un document que el mateix afectat o el treballador social de l'afectat pot fer arribar al jutjat. Aquest document que tenia 3 opcions en funció si ja estava datat el llançament, si estava datada la vista per determinar el llançament, tenia 3 opcions. El teniu tots i també el podeu recuperar a Mediem i que si és necessari l'incluïm a la documentació que el Miquel us envia al final. Teniu aquest document que el podeu enviar. Sempre que el nostre usuari tingui advocat d'ofici, doncs que l'advocat d'ofici ho faci. Però que si ha de ser de forma molt immediata, no es fia de que ho faci, doncs pot omplir aquest document i enviar-lo ell directament o amb l'ajut del seu treballador social. D'acord. Doncs passem ara, Toni, a preguntes més ja destinades cap a tu. Marc i José Antonio, el mateix, perquè hi ha coses que es van...
es van combinant, que també si has de dir alguna cosa també participa, sisplau. En aquest cas, Toni, la primera és un tema que ens hem parlat molt sovint, és el tema de la documentació i la consulta de, en aquest cas, és si hi ha alguna manera, hi ha algun tipus de plataforma per la qual la ciutadania ens pugui fer arribar la documentació dels expedients. Bàsicament, t'explico, a part, jo he contestat durant el xat sobre el tema del CITI, que ara mateix el que disposem únicament és el correu electrònic, amb la que la contestació que he rebut, i que és correcta també, és de la, que això és un complexa i que pot ser farragós depenent de la quantitat de documentació. A partir d'aquí, si tu veus altres opcions de respondre, te la deixo sobre la teva taula. Com tots, la tenim aquestes opcions de bolcatge de la documentació per part dels usuaris en l'aplicatiu. L'únic tràmit actual que vosaltres esteu podent fer servir en aquest moment és just els ajuts Covid, que és la primera vegada que hem implementat la possibilitat de fer-ho tot de forma telemàtica. És així de lamentable, ningú estava preparat i d'això haurem d'aprendre per futur. Jo havia demanat la possibilitat de que qualsevol persona pogués iniciar un expedient ofideute de forma telemàtica i teníem un projecte tic per poder fer-ho, però ens ha agafat tard i és així. De moment, l'única manera que ens pot fer arribar l'usuari la documentació és via correu electrònic, i amb aquest correu electrònic l'usuari que pugui i tingui un escàner, que serà molt poc, doncs que ens faci una foto amb el seu telèfon i es fiqui el pantallazo de la foto del document i ens ho faci arribar per WhatsApp, doncs ens ho farà arribar per WhatsApp. Què significa això? Que nosaltres, quan haguem de nodrir la documentació a la BICAT, tindrem més feinada. És així. I en aquest moment no en tenim cap altra opció, perquè en aquells punts que encara no podem donar atenció de forma presencial, l'única manera que té l'usuari d'adreçar-nos la documentació a nosaltres és aquesta, a no ser que en algun municipi s'hagi obert el registre i pugui importar les fotocòpies i entregar-les en el registre. No, la qüestió és, nosaltres haurem d'intentar donar les facilitats a l'usuari, sobretot en aquells casos en el que estiguin determinats per urgència, perquè s'estigui eliminant una moratòria de lloguer Covid o una moratòria hipotecària Covid i que s'hagi d'aplicar immediatament, o en tots aquells casos en el que estiguem discutint ja un inici de llançament. En tots aquests casos, la documentació que ens hagi d'aportar, nosaltres l'haurem de traslladar a la contrapart en el format que tinguem. També tenim la qüestió de la firma de les autoritzacions, no? Com firmem l'autorització amb aquestes persones? Doncs no sé si vosaltres heu hagut de firmar alguna autorització durant aquest confinament, però al final jo he utilitzat per algun cas és retallar con l'herramienta recortes del Windows la foto de la firma i adjuntar-la al PDF o adjuntar-la al Word per poder tirar endavant. I l'entitat financera m'ha acceptat aquell document que en qualsevol altra situació no hagués acceptat. He de dir que potser després em trucaran per esmenar aquesta situació i passar per l'entitat financera a firmar un document real. Però nosaltres hem d'enfrontar les dificultats amb aquesta amplitud de mires i que no ens falten. Diu, no tinc l'autorització. Sí que la tinc l'autorització perquè l'hem muntat d'aquesta manera en el recorta i pega i ha pogut tirar endavant. D'acord. Sí. Segona pregunta, aquestes petitones d'aclariment
pregunta sobre el certificat del cadastre, el tema de la tinença o no de propietats. I aquí demana si ViaCat és gratuït o bé si s'ha de fer cap abonament. Si la consulta és ViaCat i la feu des de l'oficina local d'habitatge, no, és una consulta gratuïta. La qüestió és, una altra cosa que havíem parlat amb el Mic en anterioritat, és com ho justifico perquè no és un expedient d'ajuts, sinó que és un expedient de mediació en el que estem fent. Nosaltres hem fet la sol·licitud a l'entitat gestora de l'EACAT i el PICA perquè aparegui un tràmit específic que es determinarà dient mediació lloguer social obligatori, no? Mediació barri lloguer social obligatori. Encara no hi és, encara aquest tràmit no hi és. Nosaltres ho justifiquem dintre de l'epígraf d'ajuts. No en tenim problema, ho estem fent fa temps. Quan tinguem tràmit propi, us ho comunicaré. Vale, i una altra segona també petitona, referent a l'OFI3 i als joguers en grans tenidors, pregunta que pels petits propietaris no fem mediació. Simplement és la pregunta, en aquest cas, i és el recordatori. No fem mediació en aquest, i sobretot en aquest àmbit del Covid. Ja sabeu que la mediació en lloguer que fem de moment en Ofideute és només amb grans tenidors perquè la vam començar a fer a l'empar de la llei 24/2015 i tenim aquest espectre que de moment no ens en sortim. I dir-vos que en el cas dels expedients que movem de Covid és perquè els únics que estan obligats a fer quelcom són els grans tenidors. El petit propietari, davant de la petició del seu inquilí de que li faci qualsevol mena de moratòria, pot contestar que no i no té cap obligació. Conec que les respostes no són tan taxatius. I en aquest cas, l'orientació que se li dona per la legislació a aquesta persona, que també ha estat afectada per el Covid-19, però que el seu arrendador és un petit propietari, és una, adreçar-se a la convocatòria d'ajuts al pagament del lloguer, que, com sabeu, ha tingut una afluència massiva que ha fet que el pressupost previst inicialment estigui, potser, exhaurit. I, si no, l'altra solució que el queda a la amb aquesta persona és anar a donar un microcrèdit. Dir-vos que respecte a la setmana passada, lo de demanar un microcrèdit ha millorat molt, perquè fins la setmana passada, i el Miqui us avalarà, aquests microcrèdits que necessàriament tenien que primer signar una entitat financera un conveni amb l'ICO, només els estaven atorgant quatre entitats financeres molt petites i amb nul·la o escassa presència al territori de Catalunya. I això ha canviat radicalment des de divendres de la setmana passada, en la qual aquests microcrèdits es poden demanar en gairebé totes les entitats financeres conegudes. Només falta l'assignatura, aquest matí és una de les coses que he consultat, només falta l'assignatura d'un dels grans bancs. Tota la resta ja han signat i tota la resta se'ls estan donant. Altra cosa és dir si és la mateixa solució. També dir-vos que a lo millor en les properes setmanes podem traslladar altres ajuts que es vagin creant. Un comentari o pregunta relacionat justament amb això era si hi havia algun llistat de les entitats financeres que estan donant actualment els microcrèdits. Ja ho incorporarem si comentari de retorn de la moratòria d'aquesta jornada, però perquè tingueu el llistat d'entitats que ara mateix han signat, perquè teòricament les dues grans associacions d'entitats financeres d'aquest país han signat amb el que teòricament totes les entitats financeres o la gran majoria haurien de donar-ho. Una altra cosa és la realitat posterior.
Vale. A veure, per aquí jo tinc més preguntes, més preguntes. Jo sobre supos... això mentre que Miqui va mirant preguntes, dir-vos això, que a més tenim persones a les que se'ls va dir fa una setmana que no el feien els préstecs, les moratòries, i que el préstec per al pagament del lloguer, i que aquesta setmana les estan trucant per dir-los que sí. Això és bueno, van anant. I des de que es publica en l'ICO que s'ha signat el conveni, fins que el gestor de l'oficina li pot oferir aquest préstec, i passen 2-3 dies, Amb la qual cosa, si a la persona, quan es diu, no, que ha signat, el gestor de l'oficina li diu, no t'ho puc fer, que insisteixi als 3 dies, perquè totes aquestes notícies estan fent que tothom treballem a boila pluma moltes vegades, I és això que hem de estar present sempre, d'anar controlant les circulars que us anem enviant, perquè sempre pot canviar alguna cosa, Ja sabem que del Real Decreto 8/2020 al Real Decreto 11/2020 van canviar moltes coses, i va ser en 7 dies la diferència entre un Real Decreto i un altre, en la qual cosa us demanem, si és possible, que sempre aneu vigilant les circulars i les notícies que us anem donant. Vale, a veure, següent pregunta. En aquest cas, aquesta és de filar una mica prim, malgrat que jo tinc un petit dubte, jo l'he de dir tal qual i en parlem. Diu, en el supòsit de lloguers de fons social de l'habitatge que finalitzin durant el termini, durant el COVID, la Covid, i que si tenen dret a una renovació de contracte, aquí diu conforme a la llei 24/2015, que és el meu dubte, si creiem convenient més demanar primer la pròrroga de 6 mesos o directament sol·licitar la renovació. Aquí una pregunta meva, A Catalunya molts lloguers de fons social de vivienda no en tenim. No en tenim perquè, segons tinc entès jo, sí, les entitats financeres feien el lloguer social obligatori. Però és possible que n'hi hagi algun d'aquests. Si n'hi ha algun lloguer social de fons social de vivienda que no estigui sota l'empar del lloguer social obligatori, que finalitzi en aquest moment, des del meu punt de vista, si la persona continua complint requisits, això seria el primordial, si la persona continua complint els requisits per als quals se li van donar el lloguer de fons social de vivienda, i aquests requisits són els mateixos del lloguer social obligatori, doncs el que s'hauria de demanar és la renovació del contracte, un nou contracte de lloguer social obligatori de 5 o 7 anys. Això seria el correcte si la persona continua complint els requisits, que podria ser que no. Correcte, és veritat que estava la renovació aquesta extraordinària que, no, que ara no tenia el cap. A veure, tenim més preguntes. A veure, la de l'argumentació recurrents tenim sobre el tema de la documentació. A veure, doncs en principi, a veure, que teníem alguna més, però teníem alguna més. En principi, són més o menys recurrents als temes que hem contestat, o sigui que veient l'hora que és i les preguntes que són, jo crec que, si em permeteu, donaria per tancada la sessió. Només 2 cosetes. Agrair a tots els assistents la vostra participació i que us hagueu mantingut les 2 hores que ha durat la mateixa, perquè esteu bàsicament la majoria de la gent que ha iniciat la sessió. José Antonio i Toni, com a ponents, doncs moltes mercès per les vostres exposicions. I només recordar que setmana vinent, dijous vinent, tindrem el tercer webinar, l'última sessió d'aquest cicle,
i en el que parlarem de les mesures que fins ara que se'ns han quedat en el calaix, que fins ara no hem parlat d'elles. Bàsicament, el tema de l'activitat judicial, que és molt rellevant, atès que aquesta setmana s'està tornant a l'activitat. De facto, algun dels advocats i les persones que haurien d'assistir avui ja estaven fent connexions de tele, sessions judicials, o sigui que setmana vinent crec que ens podran explicar molt, molt més d'això. Així també com la pròrroga extraordinària dels contractes de lloguer i algunes altres cosetes menors. Dit això, només agrair-vos a tothom la participació i recordar-vos que a la major brevetat possible, de facto ja podeu veure que de moment no us hem fet retorn del vídeo de setmana passada, però esperem que estigui en disposició breu. A la millor brevetat us penjarem tant a la informació de la setmana passada com d'aquesta, tant el vídeo com el material que us hem anat comentant durant la sessió. Moltes mercès i bona part, per l'hora que és. Gràcies.